Doncs dèiem que havíem convidat a Quim Torra, diputat de Junts per Catalunya, que ens espera ja aquí al nostre plató. A ell li traslladem algunes preguntes. Per cert, que avui Quim Torra feia aquest enfilall de noms de presidents catalans. Què li passa a Espanya amb els presidents catalans, deia? Què li passa a l'estat espanyol amb els presidents de Catalunya? Com pot ser que la majoria dels presidents catalans hagin estat jutjats, empresonats o exiliats? Francesc Macià, exiliat. Lluís Companys, empresonat, exiliat, entregat per la Gestapo a les autoritats espanyoles i assassinat. Josep Irla, mort a l'exili. Josep Tarradellas, exili. Jordi Pujol, presó i desterrament durant el franquisme. Artur Mas, inhabilitat, embargat i investigat. I Carles Puigdemont, exiliat. Un moment. Quin país del món ha passat una cosa semblant? A nosaltres no ens sembla pas normal ni podem tolerar-ho de cap de les maneres. I naturalment, l'única conclusió possible és que només amb la República Catalana serem lliures i els nostres presidents deixaran d'ésser perseguits i represaliats. Doncs Quim Torra, bona nit. Què li passa a l'estat espanyol amb els presidents catalans? Es preguntava vostè, no sé si de manera retòrica. Sí, evidentment, de manera retòrica, perquè queda molt clar que el que li passa a l'estat espanyol és el que li passa amb el poble de Catalunya, és a dir, un poble que vol ser lliure, que està apel·lant al seu dret imprescriptible doncs, de decidir el seu futur, i cada vegada que els catalans ho plantegem, cada vegada ens trobem amb aquesta oposició frontal per part de l'estat espanyol. Què vol dir? Ja veu que el que suscitava ara mateix a la taula més interès és la paraula provisional, la renúncia provisional de Carles Puigdemont. Jo penso que la paraula provisional és clau en tota l'estructura que es planteja a partir d'ara, en el sentit de dir que si justament el que iniciem ara és l'activació de tot l'aparell republicà a l'exterior, el que hem vingut anomenant l'espai lliure de Brussel·les, és sempre amb la voluntat, naturalment, com sempre han tingut els catalans, que posteriorment, lògicament, aquesta república pugui ser implantada doncs, en el propi país. No és gens estrany. El president Tarradellas, com a president Tarradellas, recordo que va presidir l'Assemblea Constituent en el Parlament. Per donar també aquesta continuïtat. Vull dir que els catalans hem jugat amb aquest doble pla de legitimitat i de legalitat. De fet, aquesta renúncia anava condicionada al reconeixement que s'ha fet avui al Parlament? Es parla molt de renúncia i jo, en canvi, parlaria més d'activació d'acció de govern republicana. Jo ho he dit en el discurs, dic que endeguem el projecte republicà per Catalunya amb aquesta proposta de resolució. Lògicament, calia constatar que el president Puigdemont tenia aquesta legitimitat. Per això hem tirat endavant aquesta proposta de resolució, que alhora també volia marcar una mica la fotografia del que ha passat en aquest país en aquests últims mesos. No? I avui, especialment, que en fa 5, de l'1 d'octubre, jornada que marca tota una generació. Cert. I Jordi Sánchez serà el candidat? Serà investit? Jordi Sánchez té tots els drets per ser el candidat investit, lògicament. I a més, em sembla molt interessant el tuit que ha enviat Jordi Sánchez, perquè també situa les coses allà on nosaltres pensem que cal situar-les. És a dir, hi haurà acció política a Brussel·les, hi haurà acció política en les institucions catalanes i, per descomptat, comptem amb l'acció política d'una ciutadania empoderada, lliure, crítica, que sense la mobilització i la participació de la qual és impossible que tota aquesta acció política, que té un objectiu, que és la llibertat del país, doncs pugui arribar a bon terme. I per què no Oriol Junqueras posats a restituir? Pels resultats electorals, per les negociacions que s'han portat a terme, semblava que d'aquesta manera era més lògic tancar tot el paquet, diguem, de l'estructura de govern. Però creu que la CUP, que a través d'alguns dels seus membres, ja ha dit que potser Jordi Sánchez no acaba de ser el candidat que ells votarien, pot tenir el suport de la CUP, per exemple? Doncs confiem-hi. Jo he estat parlant i discutint amb la CUP aquests últims dies molt intensament i agraeixo sempre molt la coherència i el discurs que sempre t'empenya a anar més de la CUP.
Ha estat molt interessant. Jo no havia negociat amb ells, per exemple, amb la proposta de resolució en el seu moment pel intent d'investidura del president Puigdemont el 30 de gener. I ara hi hem tornat. Hem tornat per garantir-nos que tot el bloc sobiranista, que avui s'ha demostrat que és un bloc, el bloc sobiranista i republicà, majoritari a la cambra, que està unit i que tira endavant amb aquest projecte. Jo confio que tot això arribi a bon port, clar que sí. Està unit, però avui Junts per Catalunya i Esquerra han votat de manera diferenciada en una de les propostes de resolució en què Esquerra ha donat suport a una de Catalunya en Comú, aquella en què situava o reforçava el pes del Parlament. No sé si ara hi haurà més, dic perquè com que hi ha Brussel·les, hi ha Catalunya o hi ha Barcelona, vostès no volien restar pes a Brussel·les o des d'on es porta la política catalana? Penso que es portarà des de Brussel·les i des de Barcelona, però lògicament des de la presidència del Consell de la República es portarà l'estratègia política, es portarà la internacionalització del cas dels catalans, em sembla clau, i també una part molt important avui de la intervenció del president anava en aquesta direcció, i també ha d'estar i ha de participar en el que serà un dels elements que configuraran aquesta legislatura, que és el procés constituent. Hi ha hagut una manca, i jo penso que això sí que hem de fer una autocrítica. Durant setmanes hem estat parlant dels candidats, de com ho faríem, etcètera, i hem parlat molt poc de què farem en aquesta legislatura. I nosaltres plantegem una legislatura molt ambiciosa, diem. Nosaltres no volem fer autonomisme, no volem retornar a l'autonomia. Tot i que el president Carles Puigdemont deia que Jordi Sánchez presidia un govern autonòmic. Bé, perquè és evident, potser en termes d'expressar a què es referia. Però ho hem arribat a sintetitzar amb una frase, de la restitució a la Constitució. Nosaltres, a través d'un procés constituent, volem acabar amb un projecte de Constitució per la República Catalana. Vull dir que, per tant, amb unes polítiques també que intentin evitar o que es conjurin per lluitar contra l'intent de fractura social que detectem que hi ha un interès notori per part d'alguns actors que es produeixi. Des de l'escola, per exemple. Sí, per exemple, l'escola per nosaltres. Una proposta de resolució que ha sortit aquesta votada majoritàriament. Majoritàriament. I que em fa molta il·lusió. I avui pensava votant en aquesta resolució, pensava en Jordi Cuixart. I les seves lluites compartides i la idea que sempre hi ha hagut a Òmnium dels grans consensos de país. L'escola catalana és un d'aquests grans consensos de país. I, per tant, hem recordat el Jordi, que malauradament encara continua a la presó. Jordi Sánchez, en tot cas, no sé si podrà ser president si tothom el vota, dels partits independentistes, si no a la primera, a la segona, en tot cas, però també si el jutge Llarena el deixa sortir. Hi ha mitjans d'informació d'àmbit estatal que ja auguren que serà que no el deixarà sortir a la presó. És que tot plegat és d'una indecència jurídica bestial, no? I penso que això justament encara reforça més aquesta idea d'un actor polític internacional, com tindrem a Brussel·les, des de la presidència del Consell de la República, per denunciar aquesta situació que s'està vivint en aquest país. Però dic, perquè si acaben no deixant-lo sortir de la presó, si acaben no podent ser votat, ens tornem a trobar, no sé si com en una sínia, però... Però no hem de caure mai en aquest parany, de pensar, no, és que si no, és que si... Perquè llavors ens posem en el marc mental del que pretén l'estat espanyol, que és crear aquest estat, jo en dic un estat de temor i de temoria a la població. I això em sembla un dels gravíssims problemes que ara mateix hi ha a la societat catalana. S'ha creat una fórmula imbatible per part de l'estat, que és independentista igual a culpable. De què exactament, no ho sé. Ja hi posarem el que sigui, perquè t'hi posaran el que sigui. Però si tu ets independentista, ja ets culpable d'alguna cosa. I, per tant, Jordi Sánchez, independentista, no pot ser escollit. És que la fórmula s'aplica així de rigorosament. Doncs hem de trencar-ho. I ens hem de negar ara mateix a acceptar que el Jordi Sánchez no pugui ser investit. Té tot el dret a ser investit. En tot cas, això d'avui és una cessió. El fet que Carles Puigdemont acabi renunciant és acceptar
que si hagués vingut aquí hauria anat de pet a la presó? Jo insisteixo que crec que és obrir un altre front. És obrir el front internacional, dotar-lo de competències. Jo penso que, tornant a escoltar el discurs del president, és un discurs que arranca de l'1 d'octubre, que fa referència a la declaració d'independència del 27 d'octubre. És un discurs molt potent, que manté viva la República, que ens obre una porta a l'esperança. Jo ho veig des d'aquest punt de vista. Deia vostè, aquest estat es vol atemorir. S'han espantat vostès a l'hora de plantejar les resolucions i haver de modificar i pactar amb la CUP justament una transaccional que no era en la línia en què remetia la CUP inicialment, que era restituir la declaració unilateral d'independència? Certament la CUP volia que votéssim aquesta resolució. Aquesta resolució no ha tingut el consens per part de la resta dels grups, però, en canvi, em dóna la sensació que la resolució que hem aconseguit pactar entre tots no és una resolució de mínims, precisament, és una resolució republicana que endega el projecte i que, justament, mostra explícitament aquesta majoria independentista d'uns partits independentistes. Això és, si som independentistes, és perquè volem constituir-nos en un estat en forma de república. I, per tant, aquest continua sent la visió i l'objectiu. Hi ha ritmes diferents. I l'independentisme ha d'acceptar que en ell mateix té ritmes diferents, certament, però la visió la compartim. Però és per l'advertiment de la Fiscalia, fins i tot de la Moncloa, vigileu què voteu avui. En absolut. Perquè, si no, en absolut, iniciarem de nou una... No, i això sí que m'agradaria denunciar-ho. Jo m'he atrevit a parlar avui de l'Stefan Zweig aquí en el Parlament, però és que hi ha un llibre molt bonic, no?, que ell parla molt de la defensa de la llibertat de pensament. I per mi el punt ara exactament a Catalunya és aquest. És que el que està en qüestió és l'essència mateixa de ser lliures per pensar i per opinar. Que en el Parlament de Catalunya hi hagin diputats que, com ha dit molt bé el company Carles Riera, fan d'inquisidors. És que no fan de diputats, fan d'inquisidors. És que una esmena que encara no saps què votaràs, etcètera, ja volen portar-la a la Fiscalia. Bueno, és que estem entrant en uns espais realment que em sembla d'una degradació democràtica terrible. Ha sigut l'efecte novell, el fet que vostè era un diputat nou... Segur que he dit coses que un diputat... No ha dit que havien acabat pactant amb la CUP. Que fins i tot el president del Parlament ha dit, bueno, escolti, què ha quedat aquesta transaccional? He començat a parlar de totes les altres i m'he deixat la meva. Exacte, i al final hem dit, no, acceptem les transaccionals i tal. Sí, sí. Al final no sabia ben bé què es votava. Un lapsus, sí, sí. Escolti'm, i d'aquest front internacional també hi ha un cert escepticisme dels Tribunals dels Drets Humans de Nacions Unides. Creu vostè que poden atendre aquesta demanda presentada avui davant del Comitè dels Drets Humans de Nacions Unides per part de Carles Puigdemont? El president l'està assessorant un grup d'advocats molt potents, molt professionals. Si fa aquest pas és que és un pas molt pensat i molt meditat. Confiem-hi. En qualsevol cas, què hem de fer? Quedar-nos plegats de braços? Vull dir que tot el que puguem fer ara per internacionalitzar la causa dels catalans davant del que està passant amb presos polítics, amb gent a l'exili, l'Anna Gabriel, l'exdiputada que està a Ginebra, tot això ha de servir per denunciar a les instàncies internacionals aquesta regressió democràtica de l'estat espanyol. Expliquem com funciona aquest espai lliure, perquè ara sí que ha dit el president que hi haurà una reunió d'aquest Consell de la República on només hi haurà partits independentistes o...? No, el president fa una crida a tots els parlamentaris. Òbviament, anirà a Brussel·les aquell parlamentari que se senti, diguem, compromès amb el projecte republicà, entenc jo. I, en qualsevol cas, aquesta assemblea de representants de la República, evidentment, es cull aquest president i aquest Consell de la República en funcions, com dic jo, en funcions polítiques, en funcions... doncs de voler, evidentment, combinar i pivotar l'acció política entre Brussel·les i Barcelona. I tot això com es pagarà? Perquè la Moncloa està molt preocupada. Carles Puigdemont no puede vivir del erario público. Sí, la Moncloa es preocupa molt per nosaltres, cal agrair-li. Potser que no es preocupés tant, agrairíem que se'n preocupés una mica menys, no, i de nosaltres. En qualsevol cas, no es preocupi, això es pagarà.
Però explicar... No li puc explicar més, però hi ha tot una idea de construcció de com tirar endavant aquestes institucions. No, però li pregunto, pagarà amb diner públic? No. Això és el que dic, si hi haurà una part dels pressupostos de la Generalitat que serviran per pagar... Fins on jo sé, no. Uh-huh. Aquesta era com la preocupació. Escolti, i les negociacions del govern estan embarrancades? Abans del Telenotícies, el nostre company Jordi Pons feia un repàs de punts de fricció, el procés constituent, l'impost del patrimoni, les vegueries, l'eix del Llobregat, el Pacte Nacional per l'Educació, la Llei del Territori, tot això està... La veritat és que ho desconec perquè jo no estic en l'equip de negociació del que serà el govern de la Generalitat. Sí que sí, hi ha un punt dels que m'ha esmentat que sí que hi he participat, però a través de les reunions tripartites amb la CUP i Esquerra, que és el del procés constituent. Lògicament, el procés constituent s'ha de fer a Catalunya, només faltaria, és on hi ha el poble i on els ciutadans, que són els que, a través de la seva organització, en fòrums socials, i això, jo penso que el que més en sap d'organitzar aquests processos són els companys de la CUP, i per tant, em sembla que hem d'escoltar-los molt bé perquè ens diguin una mica com ho hem d'estructurar. No hi ha cap problema amb el procés constituent. El que, lògicament, des de Brussel·les, si hi ha acció política, és que ha de palpar què és el que està passant doncs, a Catalunya amb el procés constituent i ajudar i potenciar i fomentar, no?, aquest procés constituent. Vostè que té un llibre que no recordo ben bé si som els 500 metres... o els últims 100 metres. Els últims 100 metres de la independència. Ara, on som? S'inicia una nova cursa? Som al quilòmetre zero, de nou? Jo penso que aquell llibre és atemporal en el sentit de que tenia la idea de dir, escolta'm, per arribar a la independència de Catalunya, en els últims 100 metres, les coses penso que es podrien haver fet o s'haurien d'haver fet d'aquesta manera. Per tant, penso que continua vigent. Uh-huh. Escolti, no és un llibre, és una revista, però sabíem que venia i com que vostè dirigeix aquesta revista, la revista de Catalunya, que ha arribat al seu número 300... No és una revista setmanal, no és un setmanari, no és quinzenal. No. És una revista que funda Antoni Rovira i Virgili l'any 24, que reflecteix, penso jo, força bé les palpitacions dels temps, perquè pateix el mateix que pateix el país, pateix les dictadures, pateix l'exili, retorna Max Kanner, que la torna a posar en marxa, i Max Kanner justament comença a numerar-la una altra vegada de zero. Ara el que celebrem o commemorem ara són els 300 números des de la restauració del que va ser conseller de Cultura tan important per aquest país. Uh-huh. Aquest sí que va crear estructures d'estat, Max Kanner. Doncs, senyor Torra, moltes gràcies per haver-nos acompanyat en aquesta jornada, en què vostè ha tingut també la seva part de protagonisme des del faristol, i per haver-nos acostat al que suposa aquest pronunciament del president de la Generalitat i el que se li vira com a arrencada de legislatura. Ja veurem com quan s'acaba fent aquest ple d'investidura. Suposo que ara hi ha aquests dies per fer ronda de consultes per part del president. Sí, desconec exactament com funciona. I d'aquí uns dies assistirem a aquest ple d'investidura. Moltes gràcies, Quim Torra.